Des de fa 5 anys, el Club Agara promou una campanya de donació de sang entre els socis i sòcies de l'entitat. La iniciativa es programa sempre pels vols del 14 de juny, Dia Mundial del Donant de Sang, i té per objectiu sensibilitzar la població sobre la necessitat de fer aquest gest solidari i fer-ho de forma regular. En aquesta ocasió, la campanya és del 15 al 19 de juny. Aquesta iniciativa és ja pràcticament tota una tradició i l'any passat una seixantena llarga de persones relacionades amb aquesta entitat esportiva hi van col·laborar. En aquesta ocasió, però, i per poder seguir les normes higièniques de distanciament social i d'aforament per evitar contagis, es necessita sol·licitar cita prèvia. Els organitzadors esperen que aquesta limitació no repercuteixi en el nombre de donacions. Potser serà un hàndicap no negatiu de que la gent quan venia, doncs venia un equip, ens veníem tots junts i ho feien. I allò. Ara no ho sé, ja veurem el resultat. Ojalà que no sigui així, que la gent s'animi, que la gent agafi la necessitat de fer-ho i que també bueno, doncs puguem vindre quanta més gent millor. Des del 14 de març, quan es va decretar el confinament, el nombre de donacions no ha afluixat ni a Terrassa ni a Catalunya. Era una de les poques activitats permeses i la gent ha complert. A Terrassa, concretament, s'han pogut fer més de 5.000 donacions de sang, aproximadament uns 3.000 de plasma i 300 de plaquetes. I la veritat és que estem molt contents perquè l'activitat no ha baixat, almenys en aquest centre. Aquí a Terrassa es nota que els donants estan conscienciats, potser també la localització facilita que es puguin apropar i no ha baixat l'activitat respecte a abans de la pandèmia i això estem molt contents. A tot Catalunya, en el mateix període, s'han registrat més de 52.000 donacions de sang, 3.600 de plasma i 220 de plaquetes. Un 15% d'aquestes donacions s'han adreçat a pacients afectats per la Covid-19.